Podem fer aquest pastís en un motlle rodó, de corona o allargat, o en format individual. Necessitem arròs, pastanagues, ou dur, tonyina en oli, tomàquet, olives, cogombrets, sal, oli i vinagre. Recorda que tens totes les nostres receptes classificades a la web. Bullim l'arròs en abundant aigua i sal uns 12 minuts, depèn de l'arròs, que ens quedi una mica fort. L'esbandim amb aigua freda i el deixem escórrer en un colador. Tallem les pastanagues a daus petits i les fem bullir juntament amb els pèsols uns 5 minuts. Després ho esbandim amb aigua freda i ho deixem escórrer i refredar. Tallem a trossos petits els ous durs, el tomàquet i les olives. Preparem una vinagreta amb oli, sal, pebre i una mica de vinagre. Esmicolem la tonyina en un bol gran. Afegim els pèsols, la pastanaga, les olives, el tomàquet i la vinagreta i ho remenem bé. I finalment incorporem l'arròs. Folrem un motlle amb paper de film. L'anirem omplint amb aquesta preparació, anant-la compactant sovint. Ho tapem amb el film i ho posem a la nevera un mínim de 4 hores. A l'hora de servir, el desemmotllem i el decorem al nostre gust. Queda molt bé acompanyat d'enciam tallat en juliana. És una recepta perfecta pels dies de calor. Espero que t'agradi i fins aviat!